Hola a tothom, soc la Susi Beiro i soc instructora de Zumba Gold. El Zumba Gold consisteix en agafar coreografies de Zumba normal i portar-les a una baixa intensitat, perquè així tothom les pugui seguir. Està adaptat perquè vingui gent més gran o gent més jove que tingui mobilitat reduïda. Ara us ensenyaré un tango rock on els passos són molt lents, molt fluids i tothom té la capacitat de seguir-los. De ritmes més lents també podem passar a ritmes amb més intensitat, com seria el merengue. Aquí al Club Natació Olot prenem totes les mesures de seguretat possibles perquè et sentis segur i vinguis a disfrutar de totes les activitats que t'oferim.